Moltíssimes gràcies per la presentació. Has posat el límit, el llistó molt alt. No sé si vos defraudaré o què. Bé, em passe jo a la presentació. He traduït sota, que ara us explicaré, com a cims en antena, que me pareixia més català que cims en l'aire, que sempre està. Val. No sé si es veuen bé, les diapositives es veuen bé o Perfecte, perfecte. les amplio una miqueta. Val. Doncs soc un radioaficionat des de fa molt poc, des de fa uns 5 anys. De tota manera, tinc, com molts de nosaltres, un passat en banda ciutadana i em vaig enamorar de SOTA, que en anglès es diuen Summits on the Air, que és aquesta activitat de la que vos parlaré, de fa un poc menys de 5 anys. Estic en el meu 5è any de SOTA, no? Ara mateix m'he pres bastant seriosament això de SOTA i vaig tercer de tots els temps en EcoAlpha 5, darrere d'EcoAlpha 5 Mike, Dani, EcoAlpha 5 Indian November Sierra John, i es faig una reverència aquí perquè no arribaré mai. Jo els encalce, però no, ells tenen molts més punts que jo. I vaig 50è aproximadament de Totea. Val? Com que faig sota, em vaig federar a la nostra federació d'àmbit autonòmic, a la FMSB, perquè sota és una d'aquestes coses que un fa sol i és bona idea que hi hagi algú que et pugui recuperar si tens algun incident. Estic millorant la telegrafia, ja vos parlaré un poquet del rol de la telegrafia en sota. M'agrada molt d'ABHF baixa, diguem els 50, els 70 MHz, però no l'usem molt en sota. Només tinc un QSO en sota en 70 MHz. Com ha dit abans el Lluís, soc professor jubilat, fa un any que estic jubilat de la Universitat d'Alacant i diguem que el meu àmbit d'experiència són les tecnologies de la traducció automàtica i coses d'aquestes. I com a part d'aquella feina vam fundar una empresa de tecnologies de la llengua que es diu Promsit, que està aquí a Elx, al Baix Vinalopó. Què és SOTA? I jo, bàsicament, traduint de la pàgina de SOTA, SOTA és un programa de distincions, no? Això que diuen awards per a radioaficionats, que fomenta l'operació portàtil en zones de muntanya. SOTA està dissenyat per a fer possible la participació de tots els radioaficionats i radiooïdors. I ara això ho explicaré perquè SOTA no és només per a muntanyencs. Es pot participar en SOTA sense ser muntanyenc. I també i això és perquè hi ha distincions per a activadors, que són els que pugen als cims, i caçadors, que són els que operen des de casa o en un altre cim o en un cim local, etc. És a dir, tenim aquests dos rols d'activador i caçador. Una cosa que us diré és que al final de la xerrada, en l'última diapositiva, tindreu un codi QR i podreu fer-li una foto i baixar-vos les transparències si les voleu i també hi haurà un enllaç curt que podreu copiar. Aleshores, per a donar-vos unes idees generals, primer diríem que SOTA és una activitat radioesportiva, en el sentit que hi ha un cert component esportiu o competitiu que va ser iniciada per John Linford, Golf 3, Whiskey Golf Victor, l'any 2002. És a dir, per tant, SOTA porta 23 anys aproximadament. Hi ha un conjunt de regles que són iguals per a tots els participants i els països o a voltes regions formen 100 associacions. És a dir, en SOTA, quan es parla d'associació, es parla d'una regió. En el cas d'EcoAlpha és un districte. Per exemple, EcoAlpha 5 és una de les associacions de SOTA. El programa està completament gestionat per internet, és a dir, cal tindre un compte per a poder apuntar-se i enviar la informació, etc. Cada associació té un mànager, té un gestor. En el cas d'EcoAlpha 5, el gestor és Dani, EcoAlpha 5 Mike, i el que fan és que manté una llista dels cims en les seues coordenades i característiques. És a dir, d'alguna manera hi ha un catàleg mantingut per una persona que és el gestor de l'associació, el mànager. Cada cim té una referència. La primera part de la referència, per exemple, així està el Maimó. Teniu així el Maimó, que és un cim que està en EcoAlpha 5, dins d'EcoAlpha 5 es divideix en regions.
En el cas d'Ecoalfa, les regions solen coincidir amb les províncies, per tant, AT seria Alacant, i 007 és perquè és el setè cim de l'associació. Els cims valen punts, i en el cas concret del Maigmó l'altura és 1.296 metres i això comporta en Ecoalfa 5, que això vol dir 4 punts. I els punts valen tant per activadors com per a caçadors, com veurem ara. Una pregunta que de vegades ens fem és per què un cim és sota o tots els cims són sota. I aleshores, un cim és vàlid en sota si té una certa prominència, i ara ho explicaré. En el cas d'Ecoalfa 3, Ecoalfa 5 i Ecoalfa 6, i crec que també la zona de l'estat francès, diguem, dels països catalans en l'estat francès, la prominència ha de ser de 150 metres o més. Això en Anglaterra s'anomenen Marilynns, i és una conya sobre un investigador, un explorador que es deia Monroe, que va fer una llista de muntanyes i estos van dir Marilyn Monroe, una cosa així. La idea és que una muntanya té una prominència de 150 metres quan està separada per almenys una baixada de 150 metres d'altres muntanyes. És a dir, és un cim ben destacat. I això és el que fa que el cim siga sota en el cas d'aquesta activitat. Per exemple, en els vèrtexs geodèsics, no, hi ha prou que n'hi hagi un vèrtex geodèsic, però en aquest cas el que tenim és això, que sota és un cim, diguem d'alguna manera que si jo soc, per exemple, al Maigmó, com posa en l'exemple, he de baixar 563 metres per anar al cim més prop, que és més alt, que és Aitana, i això vol dir que, per tant, com he hagut de baixar 563 metres per a poder anar a un cim més alt, la prominència de Maigmó és 563 metres i, per tant, compta com a cim sota. De tota manera, això és una cosa que al principi no ha de preocupar, és una cosa molt tècnica, però el que podríem dir és que un cim és sota si està en el catàleg de sota. El que passa que ens queda un poquet aquella pregunta de per què alguns cims molt alts i inclús famosos no són sota, i la raó és aquesta. Has de poder, ha d'estar separat d'altres cims, almenys per un coll de muntanya que està 150 metres més avall. Quan les imatges tenen una font, les he posades en la transparència per a que les vegeu. Aleshores, per activar un cim sota, hem de ser al cim o a la rodalia del cim. I després explicaré com se defineix aquesta rodalia. Això és la zona d'activació. Una altra cosa molt important és que s'han de complir les normes del país on es troba el cim. Per exemple, en alguns països obliguen a que posem /P darrere un indicatiu quan estem operant fora. Per exemple, si anem a Suïssa, hem de posar el prefix HB9, que és el prefix de Suïssa, després el nostre indicatiu i després /P perquè estem fent una activitat portable. En Espanya no és obligatori, per exemple, posar-ho. En Suïssa ara mateix no estic completament segur, però hi ha països on és obligatori posar /P. Així a Ecoalfa no cal i jo no el sol usar i així no tinc un indicatiu més curt. El que és molt important és que al punt d'activació s'ha d'arribar sense vehicle de motor. I vol dir això que no podem anar a fer sota un cim al qual es pot arribar en cotxe? No, sí que podem, però l'activació no es pot fer des de dins del vehicle. Hem de caminar 2 passos, separar-nos del vehicle i fer-la allí. Això està pensat per a que les persones que tinguin mobilitat reduïda puguen fer-ho també. Aleshores, la idea és que tot l'equip el pugen al cim els activadors i els mitjans permesos són a peu, en bicicleta o a lloms d'una cavalcadura, és a dir, un cavall, una burra, etc. Un ase. I una altra cosa important és que no es poden usar grups electrògens i tampoc es poden usar instal·lacions permanents, és a dir, no podem deixar una cosa muntada en un cim per a quan anem a fer sota. Això no ho podem fer. Aquestes són les regles, bastant lògiques. Bàsicament el que vol dir és motxilla. Bàsicament vol dir ràdio en motxilla i avant, més o menys. Per a rebre els punts d'un cim només fa falta fer 4 contactes des del cim. Per tant, no és una activitat particularment difícil i si el temps és horrorós, com ha sigut, per exemple, esta setmana a Alacant,
no passa res perquè en una activació curta un pot fer pot agarrar els punts corresponents al cim. Val? Quan es fan els contactes no es poden usar repetidors terrestres, però sí que es poden usar els transponedors de satèl·lit. És a dir, un contacte fet via satèl·lit en sota sí que val, però un contacte fet via un repetidor terrestre no és vàlid. No? Una cosa molt important, que al contrari que en moltes activitats, a sota un activador es pot anunciar a un mateix. És a dir, jo quan puge puc dir estic aquí, en aquesta freqüència. Això ho puc fer, no és com en altres activitats que no és possible anunciar-se a un mateix. No? Quan un acaba, els contactes es pugen a sotadata, que cal inscriure's a l'aplicació, i després les regles bàsiques, no? Una és que qui activa no deixa rastre en el medi, tot el que pugem ens ho baixem, val? Cuidem la natura, cuidem els llocs, i l'altra és que intentem activar sense molestar altres visitants del cim. Per exemple, perquè és un cim famós, on la gent li agrada fer-se la foto, en la creu, el que hi hagi. Aleshores, per això s'ha inventat el tema que és de la zona d'activació per a que ens puguem apartar una miqueta del cim per a fer la nostra activació. La zona d'activació, mireu, per exemple, aquí es veu no sé si es veu bé, perquè... Perfecte. Vale. Es veu, aquesta és un cim que és Equalfa 5 Alfa Tango 023, que té 1.012 metres, per tant té 4 punts, que aquí posa alt d'ascensió, veu que indica que hi ha un vèrtex geodèsic, és a dir, de fet hi ha un vèrtex geodèsic, però l'altura realment, el punt més alt, és on està la creueta, i en el cas d'Equalfa 5, la zona d'activació és baixar 25 metres. Per tant, com el cim té 1.012, podríem baixar fins a 987. I això és una zona d'activació molt ampla. De fet, si nosaltres mirem la línia de 990 metres, que és aquesta, la de 1.000 és aquesta, veureu que em puc posar en pràcticament 400-500 metres del cim, perquè aquest és un cim molt pla, és una espècie de replana. No? Hi ha una aplicació que es diu Activation Zone, que ens fa una foto aèria i ens indica la zona d'activació, i aquesta és la foto de la zona del pic aquest del Tres Pinets, que com podeu veure no es veu verd perquè és una zona que es va cremar l'any 19. Va haver un incendi forestal brutal i es va cremar completament. És un dels cims que m'agrada pujar perquè és molt agradable l'activació dalt, però fa molta pena pujar perquè el bosc es va cremar fa 5 anys i encara evidentment no hi ha arbres. Bueno, una altra pregunta que es podem fer és quines ràdios, no? I la idea és, com anem a portar bateries, perquè no poden tindre electricitat, i com anem a transportar en motxilla, hem de pensar en que hem de portar poc pes. I el poc pes vol dir poca potència, per tant, SOTA i QRP són dues coses que van normalment bastant juntes. No necessàriament, però van juntes. Aleshores, una possibilitat és portar... El típic que sol fer la gent és que es puja a una ràdio de HF, manipulador si fa morse, auriculars, alimentació, antena i els suports necessaris per a l'antena. I és bona idea portar a més un walkie de VHF amb una antena, si és possible, millor que l'antena de porra que porta de sèrie, per a poder fer alguns contactes amb els companys que tenim més prop en VHF. No? Bueno, no només, perquè en VHF es poden fer moltes distàncies. Jo fa 2 setmanes vaig escoltar una persona de Segovia, des d'Alacant, no sé com. Sospite que és perquè passava algun avió i van tindre alguna reflexió I ell portava un walkie i jo també. És a dir, de walkie a walkie, 300 i pico quilòmetres de línia recta. Una antena in situ en el que em quedava de l'antena que havia trencat perquè havia estirat de més o alguna cosa així. No? Aleshores, porte això, me porte un manipulador, auriculars, fins ara em portava un arrencador de cotxe com a bateria, és a dir, molts arrencadors de cotxe per arrencar el cotxe quan se li acaba la bateria tenen una eixida de 12 volts i es pot usar per alimentar algunes ràdios. Em porto una canya de pescar de fibra de vidre, de les que venen, per exemple, al Decathlon, i porta alguna antena de fil. Ara parlem d'antenes de fil, un dipol enllaçat o alguna antena de mitja ona alimentada per l'extrem, ENFET, que es diu, i corretges d'amarratge perquè sempre hi ha algun lloc on puc enganxar la canya. I si no, en el cas del dipol, de vegades la canya s'ha mantingut ella sola dreta perquè els dos braços del dipol i la baixada feien una espècie de trípode i s'aguantava més o menys allí.
I si no, amb pedres, i bueno, ens apanyem com podem. Però sempre a la motxilla sempre van dues corretges d'aquestes d'amarratge. Imagina que són útils. Pots trobar una pedra i enganxar la canya a una pedra. Val? El meu equip lleuger, és a dir, aquella pesant, és alguna ràdio d'aquestes xicotetes, una ràdio, una True SDX, que és la de color taronja, que és una ràdio que està bé pel preu, però jo crec que es podria fer una miqueta millor perquè se li trenquen molt fàcilment els connectors, perquè no tenen suport mecànic en la caixa, sinó van només suportats pel circuit imprès. O, per exemple, la ràdio que està aquí a l'esquerra, que és la QCX Mini, que és una ràdio que és només de telegrafia, que és una ràdio que va de meravella. És de monobanda i de telegrafia. La meva és de 20 metres. Val? Manipuladors, en aquest cas em porta un portapiles, en 8 piles AA, 8 piles normals, i en això tinc per a 3 activacions o 4 activacions. Aquestes ràdios gasten molt poca energia. I el tip i la canya de pescar, l'antena i corretges d'amarratge. I això és quan tinc una activació en la que sé que em cansaré més, doncs intento portar menys trastos. Així és per la broma, no? Aquesta de la dona diu segur que pensa en una altra dona i la parella està pensant quina antena em porta demà l'activació, em porta una de dipol, em porta una vertical. Val? Bueno, aquests memes se n'han fet molts. Val? Vale, quina antena? Per exemple, el que és típic en HF, en decamètriques, són les antenes de fil, no? I aleshores, en el cas, per exemple, de la foto que es veu, va ser... Aquesta és una de les meves primeres activacions. Vaig pujar al cim de Sant Pasqual, que el cim és un dels límits de la ciutat d'Alacant, és a dir, es veu Alacant perfectament i és un cim que pertany, una part del cim pertany a la ciutat d'Alacant i vaig posar, es veu la canya de pescar enganxada, no sé si s'acaba de veure, la tinc enganxada en dues d'aquestes corretges d'amarratge de color blau i és un dipol, es veuen els dos aïlladors i un poquet el fil, no? És un dipol de la banda de 20 metres. Jo sempre, com diem així en Alacant, quan puja una activació, he descobert que si vull assegurar-me l'activació és 20 metres i telegrafia. I això en Alacant diem canyaeta, peixet. És a dir, no falla. I en aquest cas, a més, és a dir, 20 metres i telegrafia, tinc un munt de gent que està esperant-me quan jo pugi. Si m'anuncia, ara parlem d'això. Una possibilitat és portar un dipol o altra possibilitat és... Jo proposo fer-los un en fil molt prim. N'hi ha fil, per exemple, molt prim, el de sota 20, venia en un fil molt prim per a antenes, però com ara tot això d'Anglaterra ve en aduana, hem de pensar altra cosa. Però bé, això està fet, aquell dipol el vaig fer en fil d'altaveu, d'àudio, és a dir, un és roig i l'altre és negre, i els vaig fer en fil comprat en el magatzem xinès que hi ha al costat de casa. No em vaig complicar la vida. Una altra possibilitat és, si volem operar en més d'una antena, hi ha un esbós d'una antena que jo me porta moltíssimes voltes, que és un dipol enllaçat. La idea és fer un dipol de la longitud més llarga i posar-li enmig interrupcions que obris o tanques per a tindre el dipol. De manera que així no et fa falta un acoblador perquè el dipol, diguem d'alguna manera, primer el tall és una miqueta llarg, el muntes, vas a un parc o al camp, el proves les estacionàries, fas una regla de 3 inversa per veure on ressona i portar-la a ressonar on tu vols i retalles de nou. És relativament senzill. Si algú està interessat, jo li puc passar les mesures de la meva o aquest dibuixet que el teniu ahí. Mira, si estan les mesures ahí. Jo no em vaig complicar molt la vida en el meu dipol enllaçat perquè el primer que vaig fer el vaig fer en el que quedava d'un pot de xampú d'aquells que donen en els hotels i fil comprat i els connectors, com podeu veure, no era molt complicat. Simplement feia un nus en una placa de vidre i el que feia era els cables els embolicava o els desembolicava. És a dir, no tenia ni un interruptor. I vaig dir, faig un prototip i porta 3 anys pujant 100.000 a les muntanyes una antena així i no passa res. I també, si un ho pensa, un interruptor pesa. Per tant, no està mal este sistema. Una altra possibilitat és, que són molt famoses, són les antenes alimentades per l'extrem, que es diuen ENFET, no? I normalment aquí se sol portar un transformador d'impedància, un 1, no? Esta en concret me la va fer el meu company Trevor, que aquí és un dels
dels britànics que estan per ací, que s'han quedat a viure per aquí, per Alacant, perquè si no tenen sol i cervesa més barata i es queden per aquí i són radioaficionats. I em va regalar una antena. Em va fer, t'he fet una antena per a sota. I dic, què dius? Sí, t'he fet una antena per a sota. Em va fer una antena que bàsicament és un fil llarg, però té una bobina enmig perquè en 40 metres serien 20 metres de fil i seria molt llarg. No? Aleshores té una bobina enmig. I l'1 este permet que d'alguna manera si no el pots penjar perfectament, la impedància és encara raonable. Si l'emissora pot acoblar antenes, podem fer moltes més coses. Podem portar una antena d'aquelles d'automòbil, que és el que portaré jo esta espra. Me'n vaig, ara us explicaré l'activació que faré, perquè aquí està millorant el dia ràpidament, per tant, segurament de vesprada aniré a fer una activació i em portaré antenes de cotxe. Aquí se'n veu, en la foto en la que se'n veu amb el micro en la mà, es veu la Xiegu, no es veu molt bé, però es veu la Xiegu, a veure, aquí està la Xiegu i es veu l'antena, i és una antena d'aquelles de cotxe. I la tinc enganxada en una L directament a la Xiegu i tinc tirat un fil de contraantena per terra. Evidentment no és l'antena perfecta, però la Xiegu la cobla i fem els contactes. Una altra possibilitat és usar fils de longitud indeterminada i en un i acoblar-los. Jo alguna vegada he posat, en la foto que estic en el vèrtex geodèsic, era un fil d'uns 5 metres i ja s'encarregaria la Xiegu d'acoblar la Múrcia. Hi ha antenes també molt xules que són superantena, que tenen un trípode i tenen una bobina ajustable que s'ajusta i són telescòpiques, pesen una miqueta més, però jo alguna volta he activat en aquestes antenes i són molt interessants perquè són multibanda, clar. Com la pose? Bueno, el típic és usar... Hi ha màstils especialitzats, però a mi la meva experiència en 4 anys és aquestes canyes de pescar al cub o pescar a la bolognesa, no sé com li diuen això, que no tenen anelles, una canya de pescar que no té anelles, que és de fibra de vidre, que les venen en aquella tenda d'esports francesa que he esmentat abans, valen 25 euros o 23 euros i tens 6 metres de màstil de fibra de vidre i si algun dia es trenca no fa tanta pena perquè no t'ha costat una fotracada de diners. I aquí estic jo, per exemple, en la Fenasosa, que està entre Onil i Banyeres de Mariola, en l'Alcoià, i vaig enganxar l'antena, i aquí era una antena de fil, no és un dipol, me pareix. Altra opció també és, de vegades el que deia abans, per exemple, en la foto de baix es veu des de dalt com vaig enganxar la canya amb unes pedres. Jo vaig fer una espècie de muntanyeta de pedres per a que no es menjara l'antena. En alguns llocs solen fer muntanyes de pedres per a marcar el cim, les pots aprofitar per a col·locar el pal i després la reconstruïixes i tots contents. I una altra possibilitat és que el cim té arbres, llançar en una corda un fil i hissar l'antena. Se poden fer moltes coses. Aquí, el divertit de sota és arribar a un cim nou i dir ara com ho faig? I aleshores inventar alguna manera de fer-ho. Quant a l'energia, el més típic és portar piles alcalines o recarregables, però també se poden portar bateries, que algunes com les que són les LiFePO4, aquestes solen usar carregadors específics, però hi ha algunes solucions amb litio-ion, es pot funcionar bastant bé. També es poden portar plaques solars, però típicament la placa solar s'usa amb bateries, és a dir, perquè la placa solar no ho he provat mai, però se poden usar... Potser una ràdio QRP menudeta i si fa poc la deixem plana i és possible que funcioni bé. Com cridar? Aquí a la dreta teniu unes recomanacions de freqüències sota, però la trobareu si busqueu sota frequency, us apareixeran en algun lloc. El que fem és triem una de les freqüències, per exemple, aquesta que està aquí, l'URL que està aquí, i el que fem és ens posem allà, primer escoltem una estona, si no escoltem a ningú, el que fem és dir QRL, no? QRL is this frequency. QRL, la freqüència està en ús. I si no contesta ningú, doncs plantem la tenda en aquesta freqüència i aleshores ja cridem CQ sota, d'indicatiu. Una cosa que és important és que com que sota funciona per internet, moltes voltes no fa falta dir la referència del cim on estàs perquè la gent que t'està caçant ja ho sap, perquè t'ho han vist en internet, però de vegades se pregunten i jo la dic o alguna volta jo la dic també. I el que passa és, segons en quina banda, podria passar que s'hagi de gestionar el típic amuntegament o pile-up, perquè
al final acaba sent una activitat més. Els PyLabs de 40 metres no són els meus favorits i per això solc activar poc en 40 metres, perquè, bueno, diguem que a voltes pareix un pati d'escola un PyLab de 40 metres i em sap mal dir-ho, però intente fugir dels 40. Només use 40 metres de 40. Se poden fer activitats conjuntes, podem pujar amb un col·lega i activar conjuntament. De fet, hi ha una parella molt famosa, que són els primers d'Espanya, que són Eco Alfa 4 Delta Oscar November i Eco Alfa 4 Delta Oscar Sierra, que són, a més, marit i muller, i ells fan els contactes. Aquí estan en la foto que han fet 4.000 punts, però crec que ja porten més de 6.000. És a dir, que pugem un operador i quan fem el contacte diem, escolta, tinc un altre operador, voldries fer el contacte amb ell també, i les dues persones així activen el SIM sota. El que deia de l'spotting o d'anunciar-se és que està perfectament permès anunciar-se la pròpia activitat. És a dir, hi ha aplicacions de mòbil o fins i tot hi ha algun servei a través de SMS, si no tenim internet, per a poder fer l'spotting, per a poder dir estem aquí. Aquí la foto que es veu és de SOTA Activator, que és una aplicació d'Android, però n'hi ha més. És la que uso jo, però no sé si és millor o pitjor. Una cosa xula que vos explicaré és que en telegrafia no sol fer falta fer spotting, normalment. Perquè nosaltres, si la nit anterior o abans d'eixir posem una alerta, com he posat jo per a l'activació d'avui, en SOTA Watch i cridem CQ, el que passa és que quan cridem CQ en telegrafia és molt possible que algun dels receptors connectats a la Reverse Beacon Network ens escolten. I aleshores diuen, mira, en tal freqüència està tal indicatiu. I aleshores el web de SOTA, que està contínuament monitoritzant això, mira si l'indicatiu és el d'una persona que ha anunciat que va fer una activitat SOTA. I aleshores, en aquest cas, si són, automàticament, creuant les dues informacions, SOTA Watch anuncia automàticament que nosaltres estem cridant seqüent telegrafia des d'un SIM sense que nosaltres hagin de fer res. Per tant, un dels avantatges de la telegrafia. De fet, hi ha qui diu que SOTA és una droga pont a la telegrafia, no? És a dir, que és la droga dura realment és la telegrafia, que SOTA és la droga blana, no? I aquí el senyor aquest està dient SOTA és una droga pont a la telegrafia, convenç-me del contrari, no? Jo, de fet, vaig començar en la telegrafia sobretot per SOTA. La motxilla, la motxilla, a més de les coses que portarien típicament quan ens anem a la muntanya, i és bo tenir una llista a mà, és bo tenir un telèfon mòbil amb GPS perquè així en el mòbil podem portar els mapes i els itineraris descarregats. Ara després explicaré un poquet. Prou aigua per a l'excursió, si se fa llarg alguna cosa lleugera per a menjar, jo intento fer excursions on no haig de menjar res perquè és pes que portes. Una farmaciola bàsica que incloga analgèsics perquè quan un se fa mal a la muntanya pot fer molt de mal i és bo tenir una droga a mà. Un xiulet d'emergència per a poder enviar SOS o el que siga. Una gorra o barret d'ala ampla o la gorra d'Urcat per a protegir-se del sol i uns bastons per a caminar que a més poden servir per ajudar per a muntar l'antena. Per exemple, si no hi ha arbres, se poden usar els bastons com a suport. Hi ha molts tipus de SIMs. Hi ha SIMs accessibles en cotxe. Així a Alacant jo tinc en Eco Alfa 5/Alfa Tango, que és la província d'Alacant, tinc 2 SIMs als quals puc pujar fins al SIM en cotxe per carretera asfaltada, que és la condició que em posa la meva dona per al cotxe. És el cotxe de casa, l'únic cotxe que hi ha, sempre va per carretera asfaltada. Per tant, tots els meus SIMs SOTA comencen en camins que acaben en una carretera asfaltada. Però n'hi ha que les carreteres asfaltades puja fins a dalt, com estava dient, està aquí el Reconco, que està en Biar, en l'Alcoià, o, per exemple, el Miserat, que està crec que pertany a Pego, en la Marina Alta. Aleshores, hi ha SIMs que es pot pujar en cotxe fins a dalt. O el que hi ha en la foto que ara us explicaré. Hi ha SIMs que tenen una sendera clara des d'un aparcament, podem aparcar en un lloc i anar en la sendera clara fins al SIM. N'hi ha SIMs sense sendera. Alguns SIMs dels que jo tinc en el meu catàleg de SIMs activats eren SIMs que no hi havia cap sendera ni no trobava cap ruta, ni en Wikiloc, ni en res, i el que vaig fer és dissenyar-me jo la ruta mirant fotos aèries, mirant el mapa i, de vegades et trobes coses que no t'esperaves. Però bé, és interessant.
Algunes requereixen habilitats d'alpinista que jo no tinc, per tant, descartades, però algunes requereixen una miqueta d'orientació i paciència. Per exemple, un cim que hi ha aquí a Alacant, l'últim quilòmetre era tot un espartal, és a dir, era plantes d'espart, arbustos, i era un quilòmetre i pedres, i s'havia de tindre paciència, però s'arribava al cim, no? Hi ha cims sorollosos que estan plens d'antenes i això és un desastre perquè típicament interfereixen en el nostre equip. Per tant, quan pugem un cim que té antenes de repetidors i coses d'aquelles, no sol ser tan agradable. O podem tenir fins i tot cims amb un santuari ortodox com este que vaig fer jo en la illa de Rodes, en Grècia, que vaig enganxar l'antena, aquí es veu l'un, no? I l'antena, la vaig enganxar a les ruïnes de l'antic monasteri ortodox perquè el nou està darrere, que es veu que té un xiprer, no sé si el veu aquí darrere, i és un monasteri, una petita capella ortodoxa, i això està en l'illa de Rodes, en Grècia. Una de les coses més xules de fer sota és preparar-se l'excursió. Jo de vegades quasi m'ho passe millor en els mapes que quan estic per allà, no? I de vegades pot ser tan fàcil com que hi ha un cim que té una ruta associada en webs de sota o en Wikiloc o així. Aleshores podem baixar-nos un fitxer GPX i col·locar-lo en el mòbil. En el mòbil hi ha moltes aplicacions com Organic Map o OpenStreetMap que fins i tot tenen les sendes. En algunes d'aquestes aplicacions apareixen les senderes, no? És a dir, descarregar-se un GPS i col·locar-lo en el mòbil. Una altra possibilitat és que tinguem és això, que en Wikiloc o en Gaia GPS n'hi ha una ruta. Gaia GPS m'agrada molt usar-la perquè en Gaia GPS li pots dir vull anar d'aquí a aquí i si n'hi ha sendes te proposa camins, te proposa possibles dissenys. És molt fàcil dissenyar una sendera i ja dic, moltes senderes de muntanya estan en OpenStreetMap, de manera que si porteu una aplicació que llitja l'OpenStreetMap i és molt important que siguin mapes fora de línia perquè en la muntanya moltes voltes no tenim cobertura. Per tant, satèl·lits del GPS sí que es veuen, però no tenim cobertura de mòbil i, per tant, ens interessa tenir un mapa fora de línia. És important preparar bé el camí, és una bona inversió i, a més, un gran aprenentatge. Jo he après moltíssim de geografia i he après moltes coses sobre les comarques prop d'Alacant fent això, perquè treballes en mapes, etc. I he descobert coses com que els mapes de l'Institut Geogràfic Nacional d'Espanya tenen els topònims en valencià millor que alguns dels mapes, per exemple, de la Generalitat Valenciana. Molt curiós. Tenen gent molt... Els noms estan perfectament posats en valencià i fins i tot he vist algun topònim escrit en valencià només... L'únic lloc on l'he vist ben escrit ha sigut en un mapa de l'IGN. O sigui que tenien bons assessors lingüístics. Bueno, als països catalans què tenim? A veure, és un poc difícil saber-ho perquè en el cas de Catalunya del Nord no hi ha una associació que siga només Catalunya del Nord, perquè l'associació és Foxtrot / Papa Eco i inclou coses parts que no són catalanes. Però jo vaig estar mirant els cims, les coordenades i col·locant-les en un mapa de països catalans i m'inicien uns 40 cims. Després tenim a la Catalunya del Sud tenim 399, de manera que al Principat n'hi ha 399 al sud i 40 al nord, tenim 439. Després, a les Illes Balears i Pitiüses n'hi ha 101 cims. Al País Valencià en tenim 271. Ja sabeu que Ecoalfa 5 també inclou Múrcia i Albacete, per aquí els he llevat per a comptar, òbviament. Tenim aproximadament uns 20 cims en la franja de Ponent, és a dir, que pertanyen a Ecoalfa 2, H1, que és Osca, o a Terol, i després hi ha dos cims en la Múrcia valenciana, perquè ja sabeu que la gent del sud del País Valencià durant el segle XVIII se'n van eixir, va haver-hi com una repoblació i n'hi ha algunes zones de Iecla, de Jumella, o Jumilla i d'Avanilla o Favanella que són valencians. Ja, el que passa que ja pràcticament s'ha perdut. Veig que esteu escrivint en el xat, ara miraré, si voleu faig una paradeta. Anem bastant bé de temps, crec. Els cims populars, per exemple, a Catalunya és molt popular el Turó de l'Home. La gent se puja allà, és molt popular. No recordo si tenia 55 activacions, no sé què. Aquí a la província d'Alacant tenim la Llorença, que es pot pujar en cotxe, se m'havia oblidat també. La Llorença és un punt només, es pot pujar en cotxe, està ple d'antenes, és molt sorollosa, però jo he fet alguna activació allà. I n'hi ha moltíssims cims sense activar encara. És a dir, hi ha molts cims que estan catalogats i ningú hi ha pujat.
Val? Entre Eco Alfa 3, Eco Alfa 5 i Eco Alfa 6 hi ha uns 100 activadors, hi ha unes 100 persones actives en sota. Val? Es pot fer sota també des de casa, val? I és participar com a caçador. La idea és, no necessitem ni estar en forma, ni tenir ni un equip especialitzat. El que fem és, el que mirem en Sota Watch si algú s'ha anunciat i provem de fer contacte amb ells. I el nombre de punts que rebem del caçador depèn del sim. Si la persona que hem caçat, l'activador que hem caçat, és a un sim de 4 punts, doncs 4 punts. Una cosa molt important és que si els cims estan a la vista, per exemple, jo a Alacant tinc una situació privilegiada perquè des de la ciutat d'Alacant, si mirem l'horitzó, si puges a un terrat i mires l'horitzó de la ciutat d'Alacant, crec que n'hi ha més de 60 cims sota, dels quals es veu Alacant perfectament i per tant que es veuen des d'Alacant. I aquí podríem fer VHF, UHF, etc. Podem fer tot tipus d'activacions. També és possible el summit to summit, i és que una persona és a un cim però és activador i caçador al mateix temps. I aquests són punts especials. El que fa la gent quan està cridant, quan tu estàs cridant en CQ, per a cridar la teva atenció diuen summit to summit en anglès, o per exemple en telegrafia diuen S2S, que és S2S, summit, o simplement envien ¡P. Aleshores, quan escoltes el pile-up en telegrafia i escoltes ui, paren màquines, tinc un activador en un sim. I en el contacte aquí sí que és més bona idea donar-se les referències dels sims perquè probablement en aquell moment no les coneixem. Una cosa interessant és que l'abast és brutal si no hi ha obstacles. He fet un dibuix amb una aplicació que es diu Hey What's That, que és un web que vos recomano molt vivament. No està l'enllaç aquí, però ara després, si no, vos el passaré. Vaig a pegar-ho en el xat un moment. Ara llegiré el que heu escrit. Si entreu ahí, no és particularment fàcil d'usar, però és una aplicació molt xula per a fer aquest tipus de mapes. I aquí tenim, els veu el Maimó a la dreta i a l'esquerra està el Colativí, que és una muntanya d'Almeria. I estan a 261 quilòmetres, estan a 230 tants quilòmetres un de l'altre. I es veuen. Evidentment, l'ull humà no veu res a 230 quilòmetres, però el mapa on es veu clarament la curvatura de la Terra vol dir que les altures són suficients per a salvar la curvatura de la Terra i dues persones en dos walkie-talkies, un en Colativí i un en Maimó, parlarien perfectament. En principi, si no passa res estrany. Ahí estan les fórmules per si les voleu mirar com es calcula, assumint que la Terra és esfèrica, que no ho és exactament. I en la gràfica es veu que segons anem pujant d'altitud, el nostre abast augmenta radicalment. Recordeu que crec que tinc pendent fer un mapatge de tots els cims sota dels països catalans i veure quins veuen des de quins, però jo he fet alguna volta contactes walkie a walkie sota de més de 150 sense problemes. VHF també és una opció interessant. El que passa és que en VHF cal anunciar-se, perquè tots sabeu que en VHF la gent no està escoltant, que a la volta hi ha menys gent en VHF. Molt bé. Este és un exemple d'activació senzilla a prop d'Alacant i a més en el mapa, este és un mapa de Hey What's That, mira aquí teniu l'enllaç per a després copiar-lo. És el mapa, les línies de color morat són l'horitzó i les parts que estan tatxades de roig són les zones on s'arriba. I aleshores, des de l'Alt de Guisop, que és una muntanya famosa perquè apareix en els llibres d'Enric Valor, que té 1.245 metres, al qual és molt fàcil pujar perquè es pot pujar fins al que s'anomena les antenes del Maimó o la caseta del Forestal, que és una pista asfaltada. Es puja allà i després cal caminar 1 quilòmetre només. És un cim molt fàcil. I si s'anuncia bé es poden fer contactes. Jo des d'este cim tinc activat una volta este cim en 70 centímetres amb un walkie-talkie de 10 mil·liwatts, d'aquells LPD. I l'he activat. Tinc 7 contactes en 10 mil·liwatts, un dels quals era a Castelló. Vull dir, poca broma, es poden fer coses molt interessants. Després, sota és una de moltes activitats que estan relacionades. Una, per exemple, és HIMA, o Humps Excluding Marilyn's Award, que és com sota, però per a les muntanyes que tenen prominència entre 100 i 150 metres. Aleshores, algunes de les regions dels països catalans estan catalogades en HIMA també.
A Barcelona no sé qui ho ha fet, és possible que estigui en la reunió, no ho sé. Jo he fet la d'Alacant i alguna persona va fer les illes. La d'Alacant la vaig fer jo i va ser molt divertit fer el catàleg perquè has de treballar amb mapes, treballar en coordenades, les dades del satèl·lit no són exactes, de vegades hi ha errors, has de comprovar que tens la prominència, etc. I en això ajuden molt els mapes de l'Institut Geogràfic Nacional d'Espanya, que són molt bons. Hi ha un altre que és Global Mountain Activity, que si tu tens una muntanya de més de 100 metres i està inscrita, la pots usar, i si no la inscrius i la uses. Però aquí hi ha molta menys gent. És a dir, són germanes molt menors de sota. Després està el vèrtex geodèsics, que és la que has esmentat abans, Lluís, només a l'estat espanyol, i que aquí el que fas és activar des del vèrtex geodèsic. S'ha d'anar en compte perquè de vegades el cim sota no és on està el vèrtex geodèsic, perquè els vèrtexs geodèsics es col·loquen per raons geogràfiques en llocs que siguin molt visibles. Però no té per què ser... Hi ha cims que no són molt visibles. Hi ha cims que són, per exemple, un cim molt rodó, molt rodó, no es veu des de baix. No es veu el cim perquè és molt poc, és molt redona la muntanya, no? Aleshores, alerta perquè alguna activació errònia s'ha fet des de vèrtex geodèsic quan no era el cim sota corresponent. N'hi ha més activitats relacionades, les que acaben en OTA, com Parks on the Air, POTA, que és similar, o BOTA, que és Beaches on the Air, que és des de platges, i després una que ja no està activa, que es diu Radar, Rapid Deployment Amateur Radio, que la idea era fer un recorregut amb la ràdio, muntar-la, fer contactes, desmuntar-la, fer més quilòmetres, muntar-la, desmuntar-la i així fer com activacions separades a certa distància i fer el màxim de contactes. Però això va començar a Sud-àfrica, crec, i no va molt bé. De fet, l'única que funciona fort de les que hem vist són els vèrtexs geodèsics del Radioclub d'Henares i SOTA, que és una activitat internacional. Este és el meu plat típic de dissabte. Avui no, perquè havia de fer una xerrada, però és de bon matí, a les 8 del matí, no em mate tampoc, ben desdejunat. Jo, com tinc sang basca, jo si no estic ben desdejunat no és. Un bon esmorzar i avant. Típicament busques cims que estan a una hora de cotxe com a molt i que tinguen una hora de pujada. No? I aleshores a les 10 soc al cim, m'hi passo una hora i mitja i així arriba a casa a dinar. I el típic dissabte meu és així. Intento deixar el dinar preparat i així puc estirar l'activació una miqueta. Però avui no. Avui, però, com tenim això, no m'anava a quedar sense sota. Aleshores, avui dinarem més bé matí, sobre la 1:30, així, i iré de casa a les 14:20 i aniré al punt on comença aquesta senda que es veu en el dibuix, que puja a la Buitrera de Biscoi, que està aquí en l'Alcoià, la tinc a 35 minuts de cotxe. I espero estar al cim a les 15:45. I estaré l'hora i mitja, que sol que estar sempre. El que passa és que se'm farà de nit, però bueno, conec bé el camí i no és molt greu. Començaré, com sempre, amb 14064 i Charlie Whiskey, que quedarà un poquet curt per als que estigueu a Catalunya, però bueno. I després faré alguna cosa de potser 10 metres. I després faré fonia. I després sol que acabaré en FM. Avui, com donen una miqueta de vent, em pujaré antenes d'aquestes antenes flexibles de cotxe. I aquí es veu el cim del Biscoi vist des d'on aparcaré. Aparcaré el cotxe aquí i el cim de Biscoi pareix... En les fotos de Google Street Maps sempre tots els cims pareixen menuts. És bastant empinada la pujada, però és molt curta. És a dir, és 1 quilòmetre de pujada. Però està empinadeta, com podeu veure per les corbes de nivell. Un cim dels fàcils que tenim. Jo tinc la sort de viure en una província on hi ha molts cims de 4 punts. Tenim 101 cims a Alacant i no sé si 35 o així són de 4 punts. Bueno, això per a quan us baixeu les diapositives, Dani, que és el campió i l'administrador de Qualfa 5, té un parell d'articles que estan bé, que se poden llegir, que van ser publicats en la revista de la URE, les dos, i un lloc també xulo per als que sapigueu anglès o pugueu entendre anglès és el fòrum de Reflector Sota, que tenen discussions de tot tipus sobre sota. Una miqueta de publicitat abans d'acabar. La primera és que podeu dir als vostres amics que no són radioaficionats i vosaltres mateixos que un walkie-talkie senzill d'aquells de PMR 446 pot millorar moltíssim la vostra seguretat en muntanya.
Però per què ho dic això? Perquè la iniciativa aquesta de Canal 77, que proposa que usem el canal 7, subcanal 7 de les ràdios PMR com a canal de ràdio muntanya, ens permet... La idea és que portem tots un walkie d'aquestos encès i sintonitzat en la part alta de la motxilla i de quan en quan diguem que estem escoltant. I és per a donar-nos seguretat entre nosaltres, a la gent de muntanya, i jo sempre que vaig a la muntanya els dono això imprès. Jo tinc unes octavetes d'aquesta diapositiva i els dic, com és que no... Vas per la muntanya sense walkie-talkie? No pot ser. Val? Els walkie-talkies PMR és impressionant l'abast que tenen. Jo he fet 65 quilòmetres a la vista, òbviament, i l'avantatge que tenen és que recordeu que hi ha molts llocs on no hi ha cobertura al 112, punt, no hi ha cobertura al 112. I per tant, si algú amb un walkie sí que ens sent i ell sí que té cobertura al 112, pot cridar al 112 si tenim algun problema. Val? Aleshores, la idea és que com més siguem, un walkie-talkie menut pesa uns 100 grams, no són molts grams per a portar una motxilla i ens poden ajudar moltíssim per a... Esta banda no és de radioaficionat, però jo crec que és bo que tot el món la conega. L'altre punt d'anunci és que recordeu que estem muntant alguns el Congrés de Radioafició en Llengua Catalana 2025. Aprofite per a ficar publicitat, Lluís. I la idea és que reunir tota la gent que som radioaficionats de llengua catalana, l'àmbit és de tota la llengua catalana o valenciana, l'emotiu és parlar de ràdio i de llengua, no discutirem de política ni del nom de la llengua ni de tot això, i el que farem és comptar activitats, ponències, etc. No hem decidit encara quan, però segurament serà cap a finals de 2025, i si voleu mirar, busqueu Congrés Radioafició i aquí està la informació. I el tercer anunci... No tinc més anuncis. Era simplement que podeu apuntar l'enllaç, que jo el que vaig a fer és posar-lo aquí en el xat també, per si voleu pegar sota Urcat. I així vos podeu baixar les diapositives. Per què vos dic això? Perquè si algú vol explicar el que jo he explicat, pot usar les diapositives perquè són lliures i tenen una llicència oberta per a les que les pugueu utilitzar. L'excepció és que potser alguna de les imatges té copyright, però si algú s'enfada perquè usem la seva imatge, que ens ho digui i la llevarem. Però si no, en el QR podeu fer-ho. I ja està. Crec que m'he mantingut dins del temps previst, més o menys m'he passat un poquet, per cert. Volia fer 45 minuts i han sigut una miqueta més. Moltes gràcies. Molt bé, Miquel. Moltes gràcies. No t'has passat. Tampoc vam preveure una quantitat de temps